quan jo era xicoteta, jo tindria la millor 8 o 10 anys, no? I veia al meu alrededor una sèrie de gent jove que començava a assimilar una forma de vida absolutament diferent, és a dir, allò de deixar-se créixer els cabells, de portar la millor camisoles d'eixes índies i les faldes llargues, posar-se flors en el cap, no? També jo veia això i pensava que llàstima no estar ja en aquest rotllo, no haver sigut major, no haver sigut ja adulta, o per almenys jove, en els anys a finals dels 60 i principis dels 70. Totes aquestes protestes, inclosa la protesta artística, és a dir, inclosa la necessitat de trencar amb tot l'art anterior, se li va dir contracultura. Per què? Perquè estava contra tot, era rebel·lar-se contra absolutament tot, no? I, no sé, a mi m'atreia l'analitzar una mica el que havia passat i l'analitzar-ho millor des del lloc on estem ara. Tenint una idea que jo ja havia madurat des de feia temps, no? Un dia em trobo un personatge que d'alguna manera sintetitza l'actitud de la joventut en aquesta època i la sintetitza concretament en el món de l'art. Trobo una persona que treballa en l'expressionisme abstracte, que està absolutament abduïda per aquest moviment i que passa de tot, és a dir, passa de tot l'altre. Ell l'únic que vol és pintar taques de colors, pintar línies i expressar emocions a través d'això. Aquest personatge és el que d'alguna manera em dona l'oportunitat, diguem, de referir-me una mica a l'època que a mi m'havia fascinat des de jove. Pense que en el llibre el lector trobarà una cerca, un procés de cerca de la identitat, no? Unes ganes d'independència, és a dir, un desig d'independència de la joventut d'entonces, no? I fins i tot una consciència de la soledat, dels éssers singulars que inclús despertant una certa simpatia, es troben una mica sols dins de la societat que els envolta.